Tots som nòmades per naturalesa. Necessitem moure'ns. Fixa't en el que t'envolta. L'univers, el sol, els planetes, els rius... no paren de moure's. Amb tot el món que hi ha, és molt agosarat que decidim quedar-nos quiets. Som nòmades. Vine aquest mes a provar-los i podràs guanyar un Renault Captur. Espai patrocinat per... Renault, Grup Auser, Izquierdo Gacesa. Benvinguts a una altra edició d'aquest seguit de programes que estem dedicant a fer un seguiment del Festival de Jazz de Terrassa. Avui parlarem de forma monogràfica del Pínic Jazz a Vallparadís, que s'ha convertit en una de les manifestacions jazzístiques més multitudinàries d'Europa i ajuda, a banda de la proposta artística, tot un conjunt d'activitats complementàries, com ara la Fira del Disc o diversos serveis de restauració, a banda, com és natural, del mateix parc, que ja constitueix un bon al·licient. Com és tradició, el tret de sortida el va donar la Locomotora Negra, una swing machine amb 40 anys de trajectòria, 40 anys dedicats a recrear la música de les grans orquestres de la història del jazz. Però hi ha hagut altres concerts molt interessants, com per exemple el que ens van oferir els saxofonistes Scott Hamilton i Tony Solà. Tenen perfils i trajectòries ben diferents, però els uneix la passió pel mainstream o el corrent central del jazz. Hamilton va arribar a formar part de l'orquestra de Benny Goodman, una de les formacions més brillants de l'època daurada del swing. I des que va conèixer Tony Solà, entre tots dos hi ha hagut un gran feeling musical. El Pínic Jazz ens van oferir un bon concert, les nostres càmeres hi van ser, i sonava així. Thank you.
Segurament un dels músics catalans més universals sigui Carles Benavent. La seva manera de tocar el baix elèctric ha cridat l'atenció de figures com Miles Davis o Chick Corea, que l'han volgut tenir al costat en alguns dels seus projectes. La seva nova aventura, 1, 2, 3, al costat de Roger Mas al piano i de Roger Blàvia a la percussió, sintetitza magistralment moltes de les influències que Benavent ha tingut al llarg de la seva carrera, des del flamenc al rock progressiu, passant pel funk o fins i tot per Frederic Mompou. És un veritable plaer poder veure junts dalt de l'escenari tres músics d'aquesta categoria. Thank you.
Blues orquestrat. Aquesta és la proposta gens convencional que ens fa la Barcelona Big Blues Band. Dirigida pel contrabaixista Ivan Kovacevic, aquesta formació es nodreix de temes de blues, rhythm and blues i soul. El disc que acaben d'editar, Sax Attack, és una bona mostra del seu estil, salvatge però alhora sofisticat. La Barcelona Big Blues Band compta, a més, amb dos reforços de luxe, com el saxofonista Dani Nello o el cantant Agustí Borriel. Tot plegat, un còctel explosiu ple d'energia. Bé, doncs fins aquí aquest programa que hem volgut dedicar a reviure alguns dels millors moments del Picnic Jazz, una jornada que, més enllà del seu caràcter artístic, ha esdevingut una veritable festa cívica que atrau cada any afeccionats de tot Catalunya. Gràcies per la vostra atenció i fins la setmana vinent. Espai patrocinat per Renault, Grup Auser, Izquierdo Gacesa. Tots som nòmades per naturalesa. Necessitem moure'ns. Fixa't en el que t'envolta. L'univers, el sol, els planetes, els rius... No paren de moure's. Amb tot el món que hi ha, és molt agosarat que decidim quedar-nos quiets. Som nòmades. Vine aquest mes a provar-los i podràs guanyar un Renault Captur.